El rebost va començar l'any 2011. L'Ajuntament va unir a les entitats de la ciutat, va promoure la creació d'una taula en la que totes les entitats que històricament estaven treballant en el tema dels aliments poguessin unificar esforços. No? Llavors, a partir d'aquí va sortir la necessitat de crear un centre logístic, que és aquest en el que estem. Es va demanar que ho coordinés la Creu Roja i des de llavors, des del 2011, es va crear aquest projecte de ciutat en el qual totes les entitats que treballen repartint aliments ho fan d'una forma unificada. Promogut per l'Ajuntament de Terrassa i gestionat per la Creu Roja, el Rebost és un projecte que aglutina el treball de les principals entitats de la ciutat que distribueixen aliments, millorant-ne la logística i la coordinació, i que permet arribar a més persones i fer-ho amb una atenció de més qualitat. En el contrast d'avui, passem una tarda al Banc d'Aliments, al Rebost. De producte fresc se'n dona molt poc, en comparació amb el que es necessita per poder viure un mes, i que proporcionem el que podem, que bàsicament és producte sec. Sí que intentem garantir que els nens tinguin més aliments, doncs donem més llet, donem més galetes per esmorzar, però no garantim el 100% l'alimentació de la família. El petit, el mitjà i el gran, i després també s'especifica si hi ha infants o hi ha nadons, pels tipus de llet, pepilles i de més. I també s'especifica si la persona és d'aquí o de fora, també pel tema de la carn i això. El filtre hi és, la implicació de la família hi ha de ser, evidentment, eh? Però no la garantim perquè no podem, és a dir, hi ha gent que té recursos zero, llavors des del Rebost no la garantim, això no vol dir que no hi hagi ajudes, que es tramitin targetes, hi ha entitats que tramiten targetes moneder per poder anar als supermercats a comprar, o l'Ajuntament fa unes ajudes de subsistència. Se suposa que en els casos en què no hi és això es garanteix, però des del Rebost no podem. La cistella d'aliments que s'entrega des del Rebost intenta garantir una dieta mínimament sana i equilibrada, malgrat les limitacions que tenim en l'estoc dels productes bàsics. Generalment, composem les cistelles en funció del nombre de persones i també de si hi ha infants o no. Hi ha 4 tipus de cistelles i en totes elles hi ha gairebé els mateixos productes. Sucre, farina, arròs, pasta, macarrons, espaguetis, fideus, formatge, oli, tonyina, tomàquet triturat, galetes, llegums, brou i llet, entre d'altres. Doncs, per exemple, aquí hi ha el número i la persona. Llavors, segons aquí en aquest cas seria un lot mitjà. Llavors, si és un lot mitjà, és doncs com és la família, si hi ha nens, si no. I llavors, depenent d'això, saps si has de ficar doncs, 2 d'arròs o 3, depenent. Malgrat l'homogeneïtat de les cistelles, les persones poden declinar en portar-se certs aliments que no consumeixen. A banda dels productes bàsics, la cistella inclou aliments frescos provenients de donatius, compres o de la Fundació Banc d'Aliments, que fa arribar a les entitats del Rebost productes frescos com iogurts, verdura, fruita o altres. És mirar la llista i anar posant, segons el lot que et demana, la quantitat de menjar que hi ha. Llavors vas agafant totes les coses, fas la volta i llavors quan et criden conforme aquesta persona, doncs el 48 ja ha arribat, doncs sortim i li donem el carro. Els aliments provenen de 4 fonts. Els donatius de persones o empreses, de la Unió Europea, de la Fundació Banc dels Aliments i de les compres que fa el Rebost. L'any 2013, entre l'aportació de l'Ajuntament de Terrassa i les compres de les diverses entitats, es destinaren més de 120.000 euros a la compra d'aliments. El Rebost va començar com una mica un espai que les diferents entitats podien anar portant la seva feina i ha anat evolucionant cap a un projecte de ciutat, amb uns criteris únics, una imatge única, un projecte que la ciutat coneix, que identifica com el centre de distribució de la ciutat. Va començar atenent a unes 1.000 famílies, em sembla, més o menys, si no arribàvem a les 1.000, i ara estem superant les 2.000. Per tant, ha fet un creixement espectacular. De fet, el que caracteritza aquests últims anys és que hi ha hagut un augment molt gran de la demanda i una davallada molt important dels recursos que arribaven en aliments. Cada vegada arriba menys i cada vegada hi ha més gent que demana. Perquè la font més important d'aliments que ens entraven era la de la Unió Europea i aquest ha fet una baixada espectacular. Segons les dades del mes d'octubre del 2013, el Rebost atén a més de 6.500 persones i encara ara aquesta xifra està en constant creixement. En el Banc d'Aliments no es nota que la situació econòmica hagi millorat.
hi ha alguns polítics que diuen que la crisi s'ha acabat. Ho diuen. Aquí no ho veiem. Aquí no ho veiem. Els drames de la gent quan ve aquí a recollir els aliments segueixen sent els mateixos, amb poques perspectives a mitjà o llarg termini, i per tant jo no ho diria, això no m'atreviria a dir. Sí, sí, tenemos un niño pequeño. Hombre, todo el mes no. Pero una semanita o dos, yo creo que sí. Mientras también estés bien. Te ayuda, esto te ayuda un poquillo, te ayuda. Me he separado por malos tratos, tengo tres niñas y no estoy trabajando ni nada. Con esta ayuda estaría en casa de mi madre comiendo, si no la tuviera, pues estaría allí todos los días. Y con lo que me dan aquí puedo estar en mi casa con ella. Parlem de la necessitat bàsica de no cobrir-la al 100%, això ha de quedar clar, i d'un volum molt important. Segurament, si no hi hagués aquest recurs, n'hi hauria d'altres, però si ens imaginéssim que ningú està proporcionant aliment, doncs potser al final hi hauria una revolució, no? És a dir, la gent començaria a sortir al carrer o a fer el que sigui per aconseguir menjar. Aquí no hi ha una situació de fam, jo penso que no hi és, sí que hi ha una situació que hem de garantir uns mínims, no? Però n'hi ha una situació de fam. Si no hi fóssim, segurament hi seria, evidentment. Quan fas campanyes al carrer, no? Grans recaptes o coses així, en què la gent que et dona a vegades fins i tot és gent que està venint aquí a buscar el seu lot. No? Aquí fem un complement, per tant la gent també ha d'anar a comprar el seu menjar fresc. I els trobes que et diuen, no, a mi m'esteu ajudant, per tant, per poc que pugui jo us donaré un cop de mà. No? Sí que és veritat que promovem sempre que escoles, entitats, facin coses per recollir aliments a benefici del Rebost. Pensem que si no és la ciutat la que s'organitza, la societat, tampoc podem esperar que el menjar ens caigui del cel. No? Si nosaltres tenim l'experiència, no?, de fer aquests, aquests grans recaptes, no?, que es fa el gran recapte que és a nivell nacional, no? Llavors doncs, es fa el recapte que es fa del Rebost, no? I Terrassa sempre, o sigui, ha sigut, perquè cada any ens estem superant més el que fem, o sigui, el que es fa. No? O sigui, l'any passat em sembla que van ser 40 tonelades, l'anterior va ser 36, l'any passat ja van superar 40 tonelades, o sigui, 4 tonelades més, i aquest any esperem que arribem als 50. Sí, molt. Perquè he estat en moltes campanyes de recapte d'aliments i és fantàstica. Vull dir, inclús tindre debats, estar al supermercat i tindre debats amb la gent de la cua i ficar-se la gent a la cua de la caixa on estic jo per entrar dins el debat. Vull dir que és fantàstic. La gent, jo vull dir, és fantàstic. Hi ha gent que porta un carro i hi ha gent que porta un paquet d'arròs. I la gent que porta un paquet d'arròs és que diu, tinc una pensió de 400 euros que no puc més. Dic, senyora, això... S'ho treu vostè de la seva boca per poder donar-ho a una altra persona. El Rebost s'adreça a totes les persones que facin demanda del servei, que n'acreditin la necessitat i que tinguin els recursos necessaris per poder cuinar els aliments que se'ls proporciona. L'accés es valora en funció dels criteris socioeconòmics definits per les entitats i per l'administració local i es pot fer per tres vies d'accés. A través dels diferents equips bàsics de serveis socials de la ciutat, Càritas Terrassa o Creu Roja Terrassa. Sí, els criteris d'accés són relativament fàcils. La persona pot fer la demanda sobretot a l'Ajuntament de Terrassa, serveis socials, o a través d'alguna de les entitats que distribuïm, que en aquest moment som 7. Un cop fet la valoració inicial, si compleix els criteris, que no acostumen a ser molt exigents, es pot venir a fer la recollida de la cistella, que acostuma a ser mensual, i durant un període de 4 a 6 mesos, revisable a l'acabar el procés. Jo potser a vegades el que noto és que quan parlen poc potser sí que és per vergonya, que a vegades diuen hola com més fluix o gràcies també més fluix, potser sí, però clar, no ho sé, potser sí que hi ha un punt de... Però bueno, en realitat molta gent està igual. O sigui. Al començament sí, sobretot els espanyols que avui no havien passat mai això, vull dir, li costava una miqueta, ara ja es van aclimatant perquè veu que és una cosa generalitzada, però li costava molt, vull dir, vindre, i tapaven el carro i li feia una miqueta de cosa vindre a demanar. Ens recordo que parlàvem de nova pobresa, no?, de la gent autòctona que fins fa un any treballava. Aquí ja fa anys que veiem gent que fins fa poc treballava, cada vegada més fa més temps que no treballa, però amb perfils, el que es deia, molt normalitzats. Per tant, a la situació crònica de moltes famílies que feia anys que recorrien a buscar menjar, s'hi va anar sumant gent que no hauria dit mai que acabaria aquí. Però els perfils són un reflex del que hi ha a la ciutat. Jo me'n recordaré d'una senyora argentina que resulta que
va demanar si li podia canviar la llet, perquè li havia donat sencera, i diu que no podia prendre sencera perquè tenia de ser desnatada, perquè tenia un... Bueno, al començament no m'ho va dir. Jo dic, sí, home, no passa res. I se'm va tirar el coll, va fer una abraçada i em va dir que, bueno, que tenia un càncer i que, bueno, que hi havia unes coses que no podia menjar. Jo li vaig comentar, coi, si hi ha coses que no es pot menjar, nosaltres és estàndard, però llavors si tu tens un dèficit d'algunes coses i les tenim, doncs no costa res de canviar-ho. Vull dir, generalment no ho canviem, perquè tot és, però en casos així, vull dir, es canvien. El Rebost és també un projecte de voluntariat i de treball en xarxa que beu de l'experiència de les seves entitats fundadores i que posa al servei de les persones més vulnerables el treball i l'esforç de més de 200 persones que, de forma desinteressada, col·laboren amb les diferents entitats que el composen. Només hi ha dues persones contractades, per tant, sense aquests voluntaris, el Rebost no es podria dur a terme. És tot. És a dir, el Rebost com a centre de la ciutat funciona bàsicament amb voluntaris, més de 200 de les diverses entitats. Hi ha una dedicació tècnica, en aquest cas meva, i un mosso de magatzem. Són 20 hores a la setmana. Per tant, el voluntariat és el que fa que funcioni el Rebost. Em vaig quedar sense feina... Bueno, no, millor dit, vaig tindre de tancar perquè una lesió de la vista, i llavors em vaig fer per ajudar els altres. Una obra, dic, bueno, mira, ja que no puc, sempre he sigut molt actiu, sempre he quedat això, dic, pues mira, què més que ajudar la gent? Bueno, una mica la situació, suposo, també pensar que podia passar a mi una situació així, que també voldria, pues, que hi hagués algú que m'ajudés, no? I també que tenia coneguts que hi estaven i me n'havien parlat i vaig dir, bueno, doncs, endavant. Jo em vaig quedar amb atur, no? Bueno, se'm va acabar el que era l'atur, llavors em vaig agafar amb la paga aquesta major de 55 anys, no? Tenia molt de temps lliure, no? Fart d'anar per tot arreu, entregant currículums, currículums i tal, no? I amb vistes de la negativa, no sé si era depèn de l'edat, no? A dir-te l'edat, no per ganes de treballar, no? Perquè vull dir, s'ha de dir així, no? Doncs vaig tenir l'oportunitat, no? De poder fer-me voluntari de Creu Roja, una cosa que ho portava ja en ment de fa molt de temps, no? Dedicar unes hores, no? I, bueno, doncs vaig començar venint, comprometre'm, venint un dia, només al dematí, no? I, bueno, doncs em va agradar, em va enganxar tant, no? Poder fer alguna cosa per la gent que realment ho necessita, no? Que dedico pràcticament tot el dia. Es pot fer de moltes maneres, fent voluntariat a través d'una de les entitats, o participar en una de les campanyes que fem, en fem dues l'any, una al juny i una al desembre, o qualsevol altra activitat original, que pot ser fer una obra de teatre i que l'entrada vagi a benefici del Rebost, pot fer un mercat d'intercanvi d'un taller de no sé què, canvi d'aliments, hi ha mil idees, sempre nosaltres oferim l'ajuda pel que sigui, per si la gent necessita caixes per fer la recollida, idees per fer coses, a les escoles anem, fem xerrades als alumnes, els animem a organitzar ells actes, i després els convidem també a venir aquí a fer l'entrega dels aliments. Es tracta que la gent se senti implicada i entendre també que avui tu ho veus des d'una posició, però pot ser demà que estiguis aquí perquè t'han fet fora de la feina i hagis de venir aquí a buscar un lot, no? Per tant, la recerca d'aquesta capacitat empàtica també de posar-se al lloc dels que estan aquí.